Avancem solitaris per camins de foscor, guiats tan sols per la llum d'una difusa lluna. Com a únic company, la nostra ombra esborrada per no comptar ni amb la claror d'un sol. Caminarem pels camins que ens va marcar la vida, acompanyats d'imperceptibles éssers que no ens poden donar ni vida ni escalfor. I multipliquen aquesta soledat clavada com una daga dins el pit, forgant persistentment dins l'oberta ferida. Seguirem fent camí pel desert personal fins a arribar al punt en què la llum ens cegui. I ja tot serà només claror.